Presentem Paraules màgiques de Teresa Brosseta, un llibre adreçat per a lectors a partir de 9 anys que ha estat publicat per l'editorial Bromera dins de la seva col·lecció El Micalé Galàctic. Teresa, benvinguda. Paraules Gràcies. Màgiques. Quines són aquestes paraules màgiques? En realitat, les paraules màgiques són totes. Totes. Perquè és un llibre que parla sobre la força que poden arribar a tindre les paraules quan estan ben utilitzades i per una bona causa. Per presentar a Nerea. I a Marta i a David. Va, Nerea, mira, t'ho diré ara en secret, ara que no m'ho sent ningú. Que no m'ho sent Nerea. Nerea és molt Teresa. A veure, no, senzillament, jo quan era menuda tenia un sentit de la justícia molt, molt fort i no l'ha perdut encara. Aleshores, quan passava davant de mi alguna cosa que jo trobava que era injusta, jo reaccionava com hauria reaccionat Sandokan, per exemple, que era el meu heroi de l'època, no? Havia, o com el Quixot, havia d'acabar amb les injustícies sí o sí. Aleshores, però el Sandokan de la tele o el Sandokan dels llibres? El Sandokan dels llibres, per favor. Aleshores, a Nerea li passa una miqueta igual. Nerea es troba en una situació que li sembla injusta, que li hauria semblat injusta en general, però més injusta encara perquè afecta directament a David i Marta, que són els seus amics de l'ànima. I aleshores Nerea fa allò que està en la seva mà fer, que com és una xiqueta i no té diners ni té poders, només té un poder, la força de les seues paraules. Aleshores la utilitza, jo crec que diria que molt ben utilitzada, per a resoldre la història que no te puc contar. Però quin valor és el que està implícit dins d'aquestes paraules màgiques? Quins són els valors que t'ha agradat transmetre als més menuts? Això, la defensa del concepte bàsic de que totes les persones som iguals, tenim dret a les mateixes coses, i aleshores, sempre que davant nostre passa una situació que trobem injusta, hem de reaccionar, hem de dir, hem de parlar, perquè si jo no parle, si l'altre no parla, si l'altre no diu res, les situacions s'apoderen de nosaltres. Aleshores, jo voldria que els xiquets saberen des de ben menuts que sempre es pot fer alguna cosa, que és com a mínim dir, jo no estic d'acord, jo no ho veig clar, jo no ho veig just, i jo crec que hauria de ser d'una altra manera. Aquestes paraules han sigut, perquè també en un llibre de literatura infantil i juvenil se cuida, se té molta cura, una cura especial de les paraules, i més en paraules màgiques. Has fet algun treball especial? Has cuidat especialment la llengua? A més, sempre intento cuidar la llengua. Més quan sempre vas adreçada a un públic juvenil que cal adreçar vocabulari. Clar, és un públic que està aprenent, que ha d'aprendre molt, però que ha de gaudir també en la lectura. Aleshores, jo sempre penso que si en una pàgina d'un llibre tu trobes dos o tres paraules que no coneixes, les integres perfectament en el teu vocabulari i no passa res. Si en trobes 50, probablement ja el llibre es convertisca en un enemic. Aleshores, jo tracte de fer llibres que no siguin enemics dels xiquets, però que tampoc els tracten com a persones incapaces d'aprendre més i d'evolucionar. Aleshores, jo sempre espero que en acabar de llegir el llibre sàpien una miqueta més que sabien abans, si és possible. Això segur. Nerea, Teresa i Marta tornaran així? Tindran més aventures? No ho sé, jo diria que Nerea és un personatge que es presta a tindre més aventures. Hauríem de dir, parlarem els editors, tu ja ho saps. Sí, ja parlarem els editors. De moment ja Nerea ha pres alguna cosa més que la culpa no és diners i les paraules. Ella, Nerea, ja ho sap. Nerea sap que sense res es poden fer coses, sempre. Tu saps que això els editors també ho entenen. Esperem. Seguirem en Paraules màgiques de Teresa Brosseta, amb dibuixos de Jordi Júnior, que ha sigut editat per Edicions Romera dins de la seva col·lecció El Micalé Galàctic. Teresa, un plaer i salutacions a Nerea. Gràcies, un plaer sempre.